bona l'aigua, mira, mira. Mmm! Ja m'està baixant. Oh! És que m'agrada. Fins i tot jo m'he baixat una aplicació per saber quan he de beure aigua, perquè m'agrada tant hidratar-me. I per la festa major, tot el sant dia m'estic hidratant, i més si fa calor. Bé, aigua, aigua. Cada dia d'aigua, d'aigua en bec, però no tota l'estona. De vegades m'hidrato amb una altra cosa, amb aigua amanida, saps? Aquella aigua diferent, saps què vull dir? I hem de ser responsables, eh? Perquè a la festa major, hidrata't com t'hidratis, t'has d'hidratar amb responsabilitat, eh? I saber quina mena d'hidratació et convé en cada moment. Ja m'enteneu, no? Hem de tenir civisme. Hi haurà un punt allà, a les barraques, sí, el divendres i el dissabte hi haurà el tritó, i allà al tritó tu et pots anar assessorada com t'has d'hidratar i de quines hidratacions van millor. I no només d'hidratar-te, no, també d'altres coses. Saps què vull dir? Tu t'informes, tu vas allà i t'informes. Ai, també hi haurà el punt lila, que això no ho hem d'oblidar, eh? Tingueu clar. El punt lila, si tu et passa alguna cosa que no et sents còmode o que ho vols com denunciar, alguna agressió que tu et dona la sensació que t'estan agredint, no ho dubtis, eh? El punt lila, que no en deixem passar ni una. Bé, bueno, em vaig hidratar una mica d'aigua. Aigua, eh? Això és aigua, no és pas amanida. No vull dir... No. Que m'hidrato, que m'hidrato, que m'hidrato. Tinc una aplicació que m'ho diu cada hora, que m'he d'hidratar.